Satanàs, dels octubres de Claret. I avui us porto una recomanació del llibre on surto jo, Els Pastorets, una obra de teatre escrita per Josep Maria Folch i Torres. La cara dels botels de Claret va conèixer el net del Folch i Torres. Aquest llibre és la commemoració dels 100 anys del primer Pastoret de Josep Maria Folch i Torres. I aquest llibre doncs, m'agrada molt perquè a més jo faig teatre i represento aquesta obra de teatre i m'agrada molt representar-la. I no us direu la fa perquè no voleu que anem. No us diré on la faig perquè ve molta gent a veure i seria de molt mala persona que tota la sala em vingués a veure a mi. Jo vinc! Però, a part d'això, esteu convidats a veure aquestes escenes del llibre tan divertides. Us les deixem aquí. Tota ma ràbia es congria en l'odiós instant aquest. Com es diu ella? Maria, I d'on és? de Natzaret. Condemnació! El meu furor en sensació s'exalta i tota la ràbia em salta per proclamar guerra a morts. Atureu-vos, insensats! Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosadies tocar amb ta bava voldries la donzella més pura. Res podràs, perquè Déu vol que es vagi atansant el dia en què del món per consol vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Sa fulgència enllarnadora no podràs pas suportar, que sempre, en exili l'aurora, la nit espareïdora l'abim s'ha d'enfonsar. Torna-te'n doncs al pregón de tes cavernes impures, a esbravar el teu afront, que ja el Redentor ve al món a salvar ses criatures. De ràbia em batega el cor en veure'm aquí jupit. Ta presència m'aclapara. Més, quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el meu destí, l'hauràs de pagar cara. Tas manyes llars infernals podràs posar en joc, més no arribarà al teu foc els designis eternals. Fins aquí la ressenya d'avui, espero que us hagi agradat i llegiu Els Pastorets. I, bueno, doncs espero que us hagi agradat aquesta ressenya amb escenes. I adeu, espero que us llegiu,